Precisament, el Consell de Menorca ha aprofitat la presència a l'illa del secretari d'Estat de Turisme per presentar el projecte Menorca Reserva de Biosfera i Turisme CO2. L'objectiu, sol·licitar el suport del govern estatal. Presentat a la convocatòria de plans de sostenibilitat turística en destins, se centra en l'aposta de Menorca pel turisme sostenible. Entre les diferents accions previstes es troba, per exemple, la creació de rutes d'observació i interpretació de Menorca, el desenvolupament del projecte Starlight, la potenciació del turisme marítim a través de l'Illa Plana o, per exemple, l'impuls de la marca Menorca Reserva de Biosfera, entre d'altres.